Aquest dissabte, l'alcalde de Bagà, Lluís Casas, va presentar als veïns del barri de Terradelles les reformes que s'han dut a terme al local social en les oficines de l'antic dispensari. Els treballs han tingut dues fases diferenciades. En total, la inversió ha estat al voltant dels 10.000 euros i l'objectiu ha estat tornar a la vida un espai tancat per adaptar-lo a les necessitats de l'Ajuntament i dels veïns. La inversió que s'ha fet en aquest equipament doncs ha sigut tant reparar totes aquelles coses que estaven malmeses, que hi havia goteres, i s'ha afegit també una enguixada general a tot el recinte, i llavors doncs s'ha moblat per tal de ser una sala on es pot fer servir tant l'atenció al ciutadà per part de l'Ajuntament com també unes sales de reunions. A més, doncs, s'hi ha posat la connectivitat wifi per tot el recinte, i a més doncs s'ha portat calefacció que fins ara no n'hi havia, calefacció de gas, i aquesta ha sigut la inversió més gran i més important. El local havia estat tancat i sense usos determinats des de fa 10 anys. La reforma ha permès dotar l'espai de noves estances. Aquestes es destinaran a acollir l'oficina d'atenció a la ciutadania de l'Ajuntament un cop per setmana, per evitar als veïns que viuen a tocar de Guardiola de Berguedà haver de desplaçar-se fins al centre de Bagà. Aquesta intervenció que s'ha fet en el local social de Terradelles doncs permetrà que els veïns no s'hagin de desplaçar al nucli de Bagà i que se'ls pugui atendre en primera persona des d'aquí, des d'aquesta oficina. L'oficina estarà oberta els divendres i bueno, estarà a l'abast de tot, des del registre d'entrades fins a consultes d'urbanisme o consultes de serveis socials. Aquesta oficina d'atenció a la ciutadania tindrà dues dependències, una pels tècnics i administratius de l'Ajuntament per realitzar tràmits i una petita sala de reunions perquè els regidors i l'alcalde puguin atendre veïnes i veïns.